Aquella ràdio era ben petita, només ocupava mitja taula, i la mare es va sorprendre perquè deia que de nena, quan els pares l'havien dut a la taverna, les ràdios eren com armaris, com matalassos contra la paret. La posaven a les nits. Podíem sentir algunes veus clares, però no les enteníem perquè eren en una altra llengua. Jo m'estranyava perquè després d'escoltar la ràdio, a la mare li canviava la cara, com si entengués què hi deien. I venia l'endemà i em deia: «Tornem-la a provar!» I tornàvem. A mi m'agradava engegar-la i buscar les veus perquè era de les poques activitats que fèiem junts. Però no comprenia per què. Ho volia intentar cada nit.